Continuem parlant de residus perquè a Palma hem trobat l'exemple que, si es posa fàcil, els ciutadans reciclen. Això demostra l'experiència del Parc Verd de Sant Castelló. Des que se'n varen ampliar i millorar les instal·lacions, el mes de gener va ser això, el volum de residus que s'hi recullen ha augmentat de manera espectacular, fins a un 44%. Mireu. Una mitjana de 300 vehicles arriben cada dia al Parc Verd de Sant Castelló. És la deixalleria més gran de les Balears i la que té més usuaris. El darrer any l'han utilitzada 90.000 persones, que hi han dipositat 14.000 tones de residus. Unes xifres que s'han assolit gràcies a la remodelació del parc inaugurada el gener passat. Se multiplica per 4 la superfície i a part d'això s'augmenta el número de residus o la tipologia de residus que s'accepten al Parc Verd. A part d'això també hi ha una sèrie de, com per exemple, runa o residus voluminosos, que són restes de fustes, mobles, matalassos, etc. I així mateix se va aixecar en aquest cas, s'accepten residus a empreses sempre i quan no estiguin relacionades amb la seva activitat. D'entre les novetats, el parc disposa ara d'un espai tancat per dipositar residus perillosos com ara piles, fluorescents o olis. Pel que fa als enderrocs, se'n permeten 15 sacs per persona i dia, la qual cosa ha fet disminuir els abocaments incontrolats. Per com a fer-se una idea, nosaltres a dia d'avui, a lo que duim d'any, que a punt d'acabar, estem retirat unes 500 tones de runa de via pública, en quant a petits saquets que s'abandonen de vora contenidors. Per qüestió és que fa un any varen ser 1.000 tones i fa 2 anys varen ser quasi 2.000. En general, els usuaris estan satisfets amb els canvis. Mucho más cómodo ahora, porque antes teníamos que estar abajo y subirte tú por unas escaleras y hacerlo. Imagínate lo que he hecho yo ahora. Le han puesto mucho mejor de como estaba antes, que tenía 5 contenedores y era muy, muy limitado, había mucho jaleo. Bé, molt bé, molt còmode. Han tirat unes fustes i està ben organitzat. Està més organitzat, hi ha més per tirar, perquè antes si eren radiografies no podies tirar, ho pot tirar, està molt millor que antes. Per poder emprar el Parc Verd, els usuaris són identificats amb el DNI i la matrícula del cotxe. L'horari d'obertura s'ha ampliat i és tots els dies de la setmana, d'avui del matí a 8 del vespre.